En aquest vídeo començarem a utilitzar el programa de retoc d'imatges anomenat GIMP i el primer que hem de fer és canviar el tema del programa perquè és massa gris i és una mica confós i el passarem al tema clar. Per fer això hem d'anar a Editar, Preferències, a l'apartat d'Interfície Tema haurem de seleccionar el tema Light, que és el tema clar, que és molt més fàcil d'orientar-se. I també configurarem la caixa d'eines perquè no ens agrupi les eines, sinó que ens surtin separades. Per tant, desactivarem a l'apartat de caixa d'eines l'opció d'utilitzar els grups d'eines. Veieu, i ara les eines em surten totes separades. També canviarem les icones del programa perquè són massa clares i són difícils de veure i anirem a l'apartat d'interfície, icona del tema i escollirem les icones Legacy, que són les convencionals. Farem clic a d'acord i ja tenim el programa amb les eines més clares. Per començar a fer una nova imatge hem d'anar a Fitxer, Nou. Ens apareix aquesta petita finestra d'ajuda i fixeu-vos que la primera part és plantilla. Aquí podem decidir, tenim una sèrie de plantilles fetes, unes mides predeterminades que potser ens van bé, des de DIN A4, un paper DIN A4, fins a totes aquestes mides de paper, targetes de visita, portades de CD, banners de pàgines web, i això són mides estàndard de fotografies. Per exemple, 1280x720 és una mida bastant comuna. Aquí, a l'apartat d'opcions avançades, podem escollir la resolució d'impressió, podem escollir també el color a partir del qual volem començar a treballar. Podem triar aquí el desplegable, el color de primer pla, que seria el color que hi ha aquí en primer pla. El color de fons és aquest color de fons d'aquí, en blanc, en transparència o amb un patró. Si volem fer imatges transparents, començarem amb fons de transparència. Direm d'acord i fixeu-vos que ens ha fet una imatge, tenim aquí una imatge en transparència, per això surten aquests quadrets, de la mida que li hem dit. Aleshores, aquí tenim diverses opcions. La primera opció que us ensenyaré serà la del pot de pintura. El pot de pintura serveix per pintar, com el seu nom indica, un espai amb el color que nosaltres li diguem. El color que pintarà serà el color de primer pla, que en aquest cas és el negre, i per canviar aquest color simplement hem de fer un clic aquí sobre el color i ens permet escollir de tota aquesta gamma el color que m'interessi. I per fer la selecció simplement he de marcar, primer d'escollir la gamma i finalment he de marcar quin és el color que m'interessi. El color que quedarà és aquest on posa actual. Per tant, si vull fer un lila més aviat clar, faria aquest, li diria d'acord, i ara amb el pot de pintura faig un clic i em pinta tota l'àrea del color que jo li he escollit. A part de seleccionar el color utilitzant aquesta utilitat d'aquí, també podem seleccionar-lo posant el codi del color en aquesta part d'aquí. Si aquí enganxem un codi del color que hem trobat a internet i apretem intro, veieu, se'n selecciona exactament el color que correspon amb el codi que hem introduït. A part de pintar amb colors sòlids, també podem pintar amb patrons. Escollint aquesta opció d'aquí sota, podem escollir el patró que ens interessi, escollint un patró qualsevol i utilitzant el pot de pintura amb aquest patró, fixeu-vos que tota l'àrea lila ara me l'ha pintat utilitzant el patró que he triat. Aquest programa, igual que tots els programes, podem desfer els passos fent Ctrl Z o Edita, desfés el pot de pintura. Però en aquest programa podem veure tots els passos que hem fet en una imatge i recuperar el pas que vulguem a partir de la imatge que teníem en aquell moment. Fixeu-vos en aquest tercer apartat d'aquí sota on hi ha la fletxa groga. Veieu, tenim aquí els tres passos que hem fet. Aquesta era la imatge al principi, primer l'hem fet lila i finalment l'hem fet en aquest patró. Per tant, en qualsevol moment podem recuperar l'historial de la imatge i quedar-nos en el pas on érem. Per exemple, ara vull recuperar al principi i tornar al fons lila, per tant em quedo en aquest bloc d'aquí. A part de l'eina del pot de pintura, també tenim l'eina de degradat, que serveix per pintar, com el seu nom indica, un degradat. El degradat serà dels dos colors que hi hagin seleccionats en aquest
en aquest apartat d'aquí, per tant ara em farà un degradat, com es veu aquí, del taronja al turquesa. Per fer el degradat simplement heu de traçar una línia. Si voleu fer el degradat d'esquerra a dreta, heu de traçar una línia d'esquerra a dreta. Si voleu fer un degradat de dalt a baix, doncs una línia de dalt a baix. Si voleu fer en diagonal, doncs en diagonal. Per exemple, si la faig en diagonal, veieu? M'està fent el degradat i com més allargui la línia, més predominarà el primer color i menys el segon, i com més curta faci la línia, més predominarà el segon i menys predominarà el primer. D'acord? I veieu que a mesura que giro aquesta línia, el degradat es va fent en direccions diferents. D'acord? A part de l'eina del pot de pintura, també tenim l'eina del pinzell. L'eina del pinzell funciona de la següent manera. En aquest apartat d'aquí podem escollir quin tipus de pinzell volem utilitzar. El pinzell rodó, un pinzell en forma d'estrella, amb tots aquests dibuixos i puntes diferents, i es tracta d'experimentar a veure com reaccionen i com pinten aquests pinzells. Ara mateix el tinc posat en color lila, per tant capgiraré els colors per pintar amb taronja. Puc escollir quina punta de pinzell vull utilitzar amb aquest menú d'aquí. Fixeu-vos totes les puntes diferents que m'apareixen i podeu comprovar com funcionen una i una altra. Veieu, totes les opcions que teniu són diferents i les puntes també. També teniu aquesta opció per escollir la mida de la punta del pinzell. Sembla una mida més gran, veieu? O una mida més petita. També podeu escollir aquests pinzells, per exemple, l'angle del pinzell. L'espaiat, per exemple, quan fèiem servir les estrelles, veiem molt clar. Si volem que les pintades vinguin més espaiades, o per contra les volem més juntes. Veieu la diferència? També tenim la duresa de la punta, si volem que sigui molt dura o més suau. Veieu? Més suau, més dura. Veieu que és més definida la forma. També podem decidir la força. La força, la intensitat de la pintada. Veieu que ara és molt més fluixa, més forta. Perfectament forta. I també podem decidir el pes. El pes és... Si poseu un pes molt alt, us adonareu que quan esteu pintant amb el pinzell normal, per exemple, li costa més d'escriure, pesa més, va més a poc, i per tant feu les formes, les línies més definides. Si feu un pinzell amb molt poc pes, veieu, és més difícil fer unes formes més definides, és més complicat. També disposem de l'eina del llapis, que fa exactament el mateix que el pinzell, però no té puntes diferents, sinó que sempre és la mateixa punta, i és una punta que no està gens difuminada. És una punta dura en qualsevol moment. L'únic que li podem canviar és la mida del llapis, si la volem fer més grossa o més petita, i res més. També tenim l'eina de l'areògraf, que simula d'alguna manera un aerògraf. És una pistola de pintura. Fixeu-vos, si canviem el color i posem un altre color, veureu aquí, veieu, és com si estigués pintant amb una pistola de pintura, l'efecte que dona. També tenim l'opció d'esborrar amb la goma. Aquesta goma veureu que esborro tot el que he pintat, i el que se'n veu és la capa de sota, que és la capa transparent que tenia al principi de tot. La goma, igual que els pinzells i els llapisos, li puc canviar. Veieu, li puc canviar la mida, i també li puc canviar el tipus de traç de la goma. Veieu? Veieu que ara no és gens difuminat, però en canvi aquest d'aquí és difuminat. I la mida també la puc canviar.
Per tant, puc fer no difuminat i en mida gran. Veieu? I així ho esborro tot. També disposem d'un pinzell de tinta. Primer deixeu-me pintar el fons perquè es vegi bé. Un pinzell de tinta que és aquesta icona d'aquí, veieu que és un pot de tinta, i fixeu-vos que el que fa és fer una pinzellada, però amb una textura més semblant a la de la tinta. S'assembla molt als pinzells que tenim, però tenen petits matisos els uns amb els altres. També hi ha una eina que es diu guerxa, que és aquesta d'aquí, que serveix justament per fer els traços més guerxos, veieu? Jo pinto per sobre amb aquesta eina i m'està deformant lleugerament el traç que he fet abans. Tenim una altra eina que es diu empastifa, que és aquest dit d'aquí, i fa justament el que diu, empastifar. Veieu? Fixeu-vos que totes les eines aquestes que us dic tenen les mateixes característiques, els mateixos paràmetres que es poden configurar dels pinzells. Podem modificar la mida, podem modificar l'angle, podem modificar l'espaiat, us hi fixeu? Etc. També tenim l'eina de difumina, que és aquesta gota d'aquí, que el que fa justament és difuminar el traç. Això es veu més si fem un zoom. Fixeu-vos. Veieu aquesta línia, si la difumino lleugerament, veieu la diferència? Cada vegada es va difuminant més. També tenim l'eina de ferro fluent, que el que fa és com desgastar. Fem una mica més petit. Veieu la sensació de desgastar. No esborra, sinó que sembla que és com si aclarís, com si desgastés. I veieu, cada passada que faig, desgasta una mica més. Una altra eina molt útil és l'eina de text, que és aquesta icona aquí amb la majúscula. Quan seleccionem el text és interessant que també seleccionem aquesta part d'aquí, la llista de lletres tipogràfiques, que ens anirà més bé per canviar el tipus de tipografia si la volem canviar. Serà molt més pràctic des d'aquesta banda d'aquí. Aleshores, quan seleccionem l'eina de text hem d'escollir quin tipus de lletra volem, ja sigui aquí o aquí. Per exemple, escollim, no sé, tenim aquí tota aquesta barra, aquesta mateix, i hem d'escollir també la mida. La mida la podem posar escrivint el número directament o pujant i baixant amb aquests botons d'aquí, i aquí seleccionem la unitat de la mida, o sigui, això serien 100 píxels, 100 polzades, 100 mil·límetres, 100 punts, 100 piques, 100 centímetres, etc. En funció del que necessitem. Normalment es fan píxels, però vosaltres podeu escollir el que us interessi. I res, un cop heu escollit el tipus de lletra i la mida, també podeu escollir el color, podeu escollir l'alineació, si voleu que estigui justificat, centrat, a la dreta, a l'esquerra. També podeu escollir el sagnat de la primera línia, l'interlineat i la distància entre lletres. També hi ha una opció que és utilitzar l'editor, de manera que quan vosaltres escriviu el text us apareix aquesta finestra on podeu escriure el text que voleu escriure-hi, d'acord? Amb línies si cal. I també podeu decidir en aquesta finestra aquí o aquí si voleu el text en negreta, en cursiva, subratllat o tatxat, però l'heu de marcar per canviar-li. La negreta no es distingeix, la cursiva, el subratllat, val? I a més també podeu escollir la direcció del text. Aquesta és la direcció normal, si escrivíssiu en àrab seria al revés. També podem escollir, veieu, de dalt a baix, en aquest sentit, o d'aquesta manera, o d'aquesta, o d'aquesta. D'acord? I res més. El text, quan s'escriu el text, es crea una capa nova. Això és la capa del text. Les capes en parlarem més endavant. I el text es pot modificar en qualsevol moment. Simplement heu de fer clic a la casella, a la icona de l'eina de text i situar-vos sobre el text escrit i el podreu modificar com us calgui. D'acord?
Si voleu moure el text, també el podeu moure amb l'eina de mou, que és aquest d'aquí. I podeu desplaçar el text per on us interessi. Per canviar la tipografia de la lletra, heu d'accedir al text, l'heu de seleccionar i a la llista d'aquí al costat podeu escollir quina és la tipografia que voleu en aquest moment. Una altra eina molt important és l'eina de la pipeta, que és aquesta icona aquí. La pipeta serveix per capturar el color d'un punt concret de la imatge. Per exemple, si jo, veieu, ara tinc marcat seleccionat el color taronja. Si jo faig un clic amb la pipeta aquí, el color que se m'ha seleccionat és el turquesa. Si faig un clic en aquí, el color que se m'ha seleccionat és aquesta mena de blanc, però no és ben bé blanc, és aquest color concret d'aquí, que és un blanc aturquesat. És un turquesa tan clar, perquè aquí he passat el ferro roent. Si faig un clic aquí, veieu, em queda aquest color, que és exactament el color que hi ha aquí. És una mescla entre taronja i turquesa, que és aquesta mena de verd curiós. Per desar la imatge ho hem de fer de la següent manera. Si anem a fitxer, desa o anomena idesa, us fixareu que l'extensió del fitxer és XCF. Això no és un fitxer d'imatge, és un fitxer de projecte de GIMP. Vol dir que és un projecte, és un fitxer que no serveix per penjar a internet, perquè no és una imatge, sinó que serveix per editar-la. Aquí queden guardades doncs, les accions que hi hem fet, les capes, els textos perquè els podem modificar. Les imatges, com sabeu, quan nosaltres guardem una imatge, la imatge és com si es planxés. Aquells textos que hi ha en aquella imatge, quan guardem les imatges en l'extensió d'imatge, aquells textos ja no es poden modificar, es queden allà com planxats. En canvi, si guardem aquests projectes com a XCF, com a projectes del GIMP, els textos els podrem anar modificant, els podrem moure i podrem fer moltes altres coses que quan són en imatge no es poden fer. Les imatges es guarden quan el projecte està acabat, aleshores sí, es planxa el projecte en una imatge. Mentre no haguem acabat el retoc de la imatge, no haguem acabat de modificar aquella imatge, ho guardarem mentrestant en projecte GIMP, en projecte XCF, i quan haguem acabat, llavors sí que el que farem serà exportar, que vol dir guardar-ho en imatge, planxar-ho en una imatge, d'acord? Ara guardarem aquest projecte, li posarem provisional, serà XCF, decidim on ho volem guardar i escollim desa. I si jo ja hagués acabat aquesta imatge i la volgués planxar, volgués convertir aquest projecte en una imatge, aleshores hauria d'anar a fitxer i exportar. Exporta. Val? Aleshores aquí veieu el que em dona per defecte és una extensió PNG, que és una extensió d'imatge molt utilitzada, però jo li podria posar l'extensió que més m'interessés. Podria exportar la imatge a GIF. Podria exportar la imatge a JPG, podria exportar la imatge a TIFF, podria exportar la imatge a PDF, podria exportar la imatge a BMP i, com dèiem al principi, a PNG. D'acord? Simplement hem d'escriure el nom que li volem posar, un punt i l'extensió de la imatge que vulguem. I ell s'encarregarà de convertir aquest projecte en la imatge que nosaltres li haguem escrit aquí. I un cop haguem decidit el nom i l'extensió, fem clic a exporta, ens dona una sèrie d'informacions que podem personalitzar però a priori no cal i exportem finalment. I ja se'ns haurà guardat aquesta imatge planxada en un arxiu PNG, d'acord? Però fixeu-vos que continuem treballant amb el projecte GIMP, no treballem amb aquella imatge, d'acord? Finalment, una eina també molt útil és l'eina del zoom o l'eina de la lupa, que serveix per ampliar o reduir el que estem veient, la imatge. Per ampliar i reduir, escollim aquí les opcions d'ampliar o reduir perquè la lupa actuï d'aquesta manera. Però hi ha una manera més pràctica de fer zoom, que és apretar la tecla Control i fer anar la rodeta del ratolí. Si fas anar la rodeta del ratolí cap amunt, fas zoom, amplies, i si fas anar la rodeta cap avall, fas un zoom menor, si el que fas és allunyar. Per tant, control, rodeta del ratolí cap endavant, apropar, control i rodeta cap endarrere, allunyar. També ens podem desplaçar quan tenim la imatge amb un zoom molt gran i ens volem moure per la imatge. Si apretem la tecla Shift,
i movem la rodeta cap endavant, ens mourem cap a l'esquerra. I si apretem la tecla Shift i movem la rodeta cap endarrere, ens mourem cap a la dreta. Una altra eina molt útil en el tractament d'imatges és l'eina de cicatritzar. L'eina de cicatritzar és aquesta de la tirita i serveix per esborrar elements de la fotografia de manera dissimulada. Per exemple, en aquesta fotografia podríem esborrar aquest cable elèctric i per fer-ho hauríem de fer el següent. Primer farem un zoom per acostar-nos i l'eina cicatritzar funciona de la següent manera. Primer hem de fer un clic apretant la tecla Control en la zona de referència. Veieu? Aquest cable està a prop d'aquest núvol lilós, per tant faré un clic amb el control a sobre d'aquest núvol lilós i ara pintaré a sobre del cable. Veieu? Se'm pinta d'un color semblant al núvol lilós, però d'una manera difuminada, de manera que gairebé no es percep com he esborrat aquest cable, no es perceben les marques de l'esborrat. Llavors el que haig de fer és, cada vegada que vulgui suprimir un tros del cable, haig de fer clic amb el control en una àrea d'un color semblant al fons d'aquest cable. Per tant, si aquest cable ara mateix al fons és més aviat blavós, aquest blau d'aquí, faig un clic amb el control en aquest blau d'aquí i pinto aquest tros de cable. Veieu com em va desapareixent i em queda del color semblant al que tinc aquí baix. Per tant, ara torna a venir lila, faig un clic en el lila i veieu com sembla que sigui un tros del núvol. Torna a venir blau, faig un clic en el blau, veieu, i així puc anar esborrant aquí el cable d'aquesta manera que no es nota que abans hi havia un cable, perquè em queda molt difuminat i em queda del color original on he fet el clic anteriorment.